terrible és reconèixer morts després d'una allau o d'un combat. Però encara és més terrible reconèixer-los quan són vius i caminen, o a les 7 del vespre van carrer amunt. Quan l'oblit deixa de ser i el record no ve substituït. Perquè l'eternitat s'engalana només d'eternitat. Aigua morta dins de l'aigua i s'alça també des de l'aigua. Els núvols només van entre núvols. No pas així els homes. Es veuen obligats a anar entre ferro i entre pedra i entre allò que no els estima. Jo tenia un oncle en ferro de la Primera Guerra Mundial per tot el cos i el va dur fins després de la Segona. I en morir van tornar a separar-se. Del ferro van fer-ne noves bombes i del meu oncle, oncles nous, un nou unit. Impressionant, és a dir, aquest pes de la història, aquest, o sigui, veure, que els individus no compten. És a dir, aquests ferros van tornar a separar-los i en van tornar a fer bombes. I del meu oncle en van fer un oncle nou. És a dir, no compten els individus, no compta això. Doncs que hi hagi gent i armament i tot el que calgui per això, per poder continuar. Les guerres. I hi ha una mica això també, el pes de la història sobre l'individu. Feu-vos, no pas així els homes, es veuen obligats a anar entre ferro i entre pedra i entre allò que no els estima. Si recordeu, el segon poema que llegíem, la història judia i la història mundial, me trituran entre si, que a vegades està pulverizant. És una mica aquesta idea.